Els Premis Castell d'Alaquàs celebren enguany el seu 10è aniversari i ho fan amb el mateix objectiu pel qual van ser creats per l'Ajuntament d'Alaquàs: commemorar la data històrica del 9 d'octubre i premiar l'esforç i el treball de la ciutadania en disciplines com l'art, ciència i tecnologia i humanitats i esports. La primera edició i el lliurament d'aquests guardons es va celebrar el 3 d'octubre de l'any 2013 i va ser la pintora local Carme Mateu Guiot guardonada en la modalitat d'arts. La investigadora científica Amparo García López va rebre el guardó corresponent a la modalitat Ciència i Tecnologia. L'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Alaquàs va rebre el premi en la modalitat Humanitats i Esports. Donant continuïtat a la cita un any després, en la celebració de la segona edició dels Premis Castell d'Alaquàs, l'escriptor Juan Vimena rebia el guardó en la categoria d'arts. L'empresa Andreu World ho feia en la modalitat de Ciència i Tecnologia. En la categoria Humanitats i Esports, Ciències Socials i Solidaritat, el reconeixement va ser per a la plataforma Tots som Cremona per valorar la defensa d'una educació pública i de qualitat. Els Premis Castell d'Alaquàs, en la seva tercera edició, reconeixien en la categoria de Ciència, Tecnologia i Emprenedoria el col·lectiu Moviment Cooperatiu d'Alaquàs, personificat en la cooperativa Consum i la cooperativa de crèdit Caixa Popular. En la modalitat Humanitats i Esports, Ciències Socials i Solidaritat, el guardó era per una persona sempre compromesa amb la societat, Jesús Taverner Andrés. L'any 2016, el grup L'Olivar de la Unió Musical d'Alaquàs i el compositor Óscar Manuel Gómez Calatayud eren guardonats amb el premi en la modalitat d'arts. En la categoria de Ciència i Tecnologia es premiava el treball de José María Planell Cervera i en la categoria Humanitats i Esports, Ciències Socials i Solidaritat es reconeixia, a títol pòstum, a Amparo Alabau Torres. El mestre de música Paco Serrano Lino, a títol pòstum, l'empresària Matilde Ferrer Sena i l'associació AFASUD rebien en la 5a edició d'aquests premis els reconeixements en les respectives modalitats d'art, ciència i tecnologia i humanitats i esports. L'any 2018, els premis de la 6a edició eren rebuts per l'Orfeó Polifònic d'Alaquàs en la modalitat d'arts, la família d'hostalers Romero Pozo en la categoria Ciència i Tecnologia i en la categoria Humanitats i Esports el reconeixement va ser atorgat a l'investigador local i professor universitari Rafael Roca. Es complia la 7a edició d'aquests guardons, amb els quals el jurat decidia premiar el compositor José Salvador González, a l'empresari Miguel Martí Medina i a la mediadora social Flor Hoyos en les diverses modalitats d'arts, ciència i tecnologia i humanitats i esports, respectivament. Per a la celebració de la 8a edició de la cita, els Premis Castell d'Alaquàs reconeixien l'Associació Cultural Mare de Déu de l'Olivar, certamen de poemes en la categoria d'arts, i el veí d'Alaquàs Sebastià Alòs, que va rebre el guardó en la categoria Humanitats i Esports, Ciències Socials i Solidaritat. Arribava el mes d'octubre de 2021 i el reconeixement en la modalitat d'arts va recaure en la figura del músic Enric Parreño. L'empresa Fritoper i l'esportista Carlos Sánchez van ser també guardonats amb els Premis Castell d'Alaquàs 2021 en les modalitats de Ciència i Tecnologia i Humanitats i Esports, respectivament. Avui celebrem una cita històrica que ha comptat sempre amb l'acompanyament de la Unió Musical d'Alaquàs. Una fita que ens permetrà novament valorar el treball, l'esforç i el compromís de la gent d'Alaquàs, al temps que ens permetrà recuperar els valors que ens han definit com a poble al llarg de la nostra història. L'Auditori Nou d'Alaquàs acull la celebració de la 10a edició dels Premis Castell d'Alaquàs. Associació Cultural Falla Verge de l'Olivar, premiada enguany amb la modalitat d'arts. El xef Òscar Torrijos García, modalitat Ciència i Tecnologia. Club Alaquàs Caiac Polo, modalitat Humanitats i Esports. Enhorabona.